Justament avui ha començat a Barcelona el Congrés Mundial d'Estudis de l'Orient Mitjà i el Nord d'Àfrica organitzat per l'Institut Europeu de la Mediterrània. És un punt de trobada d'experts de 72 països. Barcelona acull tota la setmana uns nous Jocs Olímpics, que és com s'agraden veure ells mateixos els organitzadors del WOCMES, el Congrés Mundial que es reuneix cada 4 anys per escrutar l'Orient Mitjà des del Marroc fins a l'Àsia Central. Prop de 3.000 acadèmics dels 5 continents omplien aquest matí l'Universitat Autònoma. Modestament, no dic que amb això arribarem a resoldre el conflicte d'Orient Mitjà demà al matí, però sí que és anar donant passos, creant estat d'opinió entre gent de les diferents bandes. En l'acte inaugural, un convidat mordaç, amb algunes evidències sobre la taula. Com podem ser democràtics si, en el cas de Hamas, que va guanyar les eleccions amb l'etiqueta d'excel·lència democràtica atorgada pel mateix Jimmy Carter, l'endemà el posen en les llistes de grups terroristes? El que havia estat príncep hereu de Jordània, però creu que s'ha d'avançar més enllà del conflicte israelo-palestí. Xinesos i uigurs lluiten a Xinjiang i Al-Qaeda es revenja contra treballadors xinesos al Marroc. Tot està interrelacionat. Malauradament, els estats fallits i els grups armats es mouen més ràpid que nosaltres, els estats. L'Autònoma acollirà fins divendres uns 500 seminaris, a banda del programa cultural que competirà amb l'atractiu turístic de Barcelona.